Som contraris a substituir el sistema de contractes programa per línies de subvencions preestablertes i inflexibles. I els posaré un exemple que he viscut de primera mà com a batllessa de Ripoll i membre de la Junta del Consorci de Benestar Social del Ripollès. La Diputació ens va oferir una subvenció de 5.000 euros per la compra de congeladors per a col·lectius considerats vulnerables, perquè s'adonin de l'abast de l'absurd d'aquesta línia. Oferien congeladors a persones sense poder adquisitiu, persones amb pocs recursos que compren el mínim cada dia perquè no tenen diners ni opcions de fer rebost i que presumiblement viuen en pisos petits on segurament ni tan sols poden ubicar un d'aquests congeladors. I encara que poguessin realment col·locar-lo, els generaria una despesa elèctrica sobrevinguda i innecessària. Total, que en tot el Ripollès no vam trobar ningú que volgués ni hagués de menester aquest congelador. Però, en canvi, a Ripoll sí que tenim altres mancances, com per exemple senyores grans amb mobilitat reduïda que no poden anar als centres de dia perquè no poden contractar cap assistent que ajudi a baixar les escales. No seria millor demanar a cada ajuntament quines necessitats socials té per poder adaptar les subvencions a la seva realitat i a les seves problemàtiques quotidianes? Per què s'ha de decidir des de Barcelona o des de Madrid el que convé a Ripoll, a Pardines o a les Llosses? Què en saben vostès de les necessitats dels nostres vilatans? Aquest sistema actual, que imposa línies de subvenció i programes concrets de caire ideològic als municipis, l'únic que fa és malversar fons públics, perquè ofereix diners per pagar serveis o béns innecessaris i, en canvi, obvia problemàtiques reals que patim en el nostre dia a dia. El que cal és atorgar més veu i competències als ajuntaments i dotar-los dels recursos necessaris perquè puguin afrontar la seva realitat social, que siguin les administracions locals les que identifiquin les necessitats i les que sol·licitin el finançament necessari per cobrir-les, no l'administració superior la cobri línies genèriques i rígides que no tenen en compte l'especificitat de cada vila. Aquest és el model de cooperació i de col·laboració amb el Departament de Drets Socials que ha de menester Catalunya. Per altra banda, vostès són els responsables dels serveis socials universals, és a dir, de regalar els recursos públics dels catalans al primer que arriba amb visat de turista i s'empadrona fraudulentament, contribuint a la degradació del servei i a la seva insostenibilitat. Els recursos són limitats, però la seva solidaritat amb la immigració il·legal sembla infinita. Cal ajustar els mecanismes de gestió per garantir que els recursos arribin a les capes vulnerables de la nostra societat i que aquestes no hagin de competir de tu a tu amb immigrants acabats d'arribar en situació irregular. No els hi fa vergonya que una persona amb grau tercer de dependència trigui entre 3 i 4 anys per poder accedir a una plaça pública de residència? Els menes que arriben bé que saben a on col·locar-los ràpidament. No els fa vergonya que una persona gran sense mobilitat que necessita la targeta d'aparcament per a persones amb mobilitat reduïda trigui 2 anys i mig a aconseguir la valoració del grau de discapacitat? Som molt bons fent mocions, però la governança va ser una altra cosa, oi? Per què no afegeixen un darrer apunt als acords demanant perdó als catalans pel desgavell que van deixar rere el seu govern? Irregularitats en prestacions, malbaratament de diner públic, manca absoluta de control i de fiscalització, casos d'explotació sexual en menors de la dgaia. De debò que es veuen amb cor de donar-nos lliçons? Vagin al racó de pensar i rumiïn una estona. Cada dia, 12 nenes, adolescents o dones veuen escapçats els seus somnis i il·lusions per culpa d'una agressió sexual que els deixa seqüeles emocionals de per vida. No parlem de segles passats ni de zones allunyades on les dones no tenen drets ni oportunitats. Parlem de Catalunya, de la Catalunya del segle XXI, governada per les esquerres que es vanten de ser feministes i progressistes, però que a l'hora de la veritat validen polítiques immigratòries que ens han conduït a una escalada sense precedents en la violència sexual contra les dones. Volen dades? Si mirem les agressions sexuals comeses per joves de 14 a 21 anys i agafem els informes del Centre d'Estudis del propi Departament de Justícia, veurem que el 32% d'aquestes agressions són comeses per immigrants i el 68% per nacionals.
Ara només falta preguntar-li al senyor Espadaler quin és el tant per cent d'aquests a qui anomenen nacionals que són en realitat nacionalitzats d'origen immigrant, i ja ho tindríem. Suposo que no ho publicarà perquè la dada seria massa escandalosa i verificaria el relat d'aquells a qui s'han entestat d'acusar per activa i per passiva d'extrema dreta i de feixisme. Quan les dades desmunten la narrativa, millor dissimular-les, oi? El que no poden amagar és que en 8 anys s'han incrementat un 503% els casos de violacions a Catalunya i que aquest increment no és casual ni espontani. El 70% d'empresonats per violació són immigrants. Poden controlar el relat a cop de talonari, però la realitat és tossuda i irrefutable. Mentre no paren d'invertir milions d'euros de diner públic en punts liles i en campanyes ridícules com la de les calcetes reutilitzables, el país s'omple d'individus que es senten provocats sexualment pels cabells d'una nena o d'una dona. Aquesta nova normalitat importada desmenteix les bondats de les seves teories inclusives i multiculturals. La senyora Tània Verge, que se n'ha fet uns bons tips de vindicar-se feminista i d'invertir centenars de milers d'euros públics en punts liles, va veure impàvida com les violacions en penetració augmentaven un 35% sota la seva legislatura. Sembla que la barbària que han deixat entrar no afluixa davant manifestos i pancartes, s'hi hauran d'escarrassar una mica més. I, per cert, aquest llibre que ens ha mostrat, que explica la història de l'Aixa i dels seus cabells volallant lliures, no l'ha de regalar a la bancada dreta d'aquest hemicicle, sinó a la seva pròpia diputada. Regalin-ne un exemplar a la diputada Najat, aviam si capta el missatge. Les polítiques d'igualtat i feminisme del govern actual segueixen el mateix patró, el mateix full de ruta. Fins i tot els germans musulmans les validarien. Per què no actuen en els casos de menors que són obligades a entrar a les aules públiques tapades de dalt a baix? Per què no empren mesures contra les famílies que van a centres hospitalaris públics d'Osona a demanar un certificat de virginitat per les seves filles? A on és l'intervencionisme proteccionista de l'administració quan el patriarcat prega de cara a la Meca? Enlloc. Aquest silenci seu és eixordador i tindrà conseqüències a curt i a llarg termini. No hi pot haver polítiques públiques efectives sense un diagnòstic honest i vostès no estan disposats a fer-lo. Perquè en aquest país dir la veritat té un cost, i no parlo només de cordons sanitaris i de banalitzacions vàries. Parlo de denúncies a la Comissió dels Diputats, de denúncies davant els tribunals espanyols, d'amenaces contínues, d'agressions. Per això callen. La covardia és un mal de poques paraules. Saben quan va costar la campanya de calcetes reutilitzables de la senyora Verge? 30 milions d'euros, els mateixos que es van retallar a la Vall d'Hebron i que van provocar el tancament de quiròfans i l'acomiadament de professionals sanitaris. Saben quan ens costen les seves campanyes contra les violències masclistes? 45 milions d'euros anuals. Les seves mesures són cares i profundament ineficaces. La millor política lila i la més barata és tancar fronteres. Tanquem fronteres o continuem la farsa? Senyora diputada, li recordo l'article 233 del reglament que adverteix sobre els casos de retrets directe amb un diputat o una diputada, en aquest cas amb una diputada absent. I l'article 7 del Codi de Conducta que fa referència al respecte a la llibertat religiosa. Agrairia, senyor president, que cridés a l'ordre el diputat dels comuns que m'acaba de dir nazi des del seu lloc. Ha dit això? Doncs li demano que retiri aquesta acusació perquè és una acusació greu. Li demano que la retiri, sisplau. Li torno a cridar a l'ordre, li demano que la retiri. Doncs aquesta expressió no constarà en l'acte de la sessió. Pot continuar, diputada.
Els despatxos d'Aliança Catalana fem apostes per aviam quin grup parlamentari presentarà una nova moció sobre habitatge. Tot un clàssic de cada sessió plenària. Els mateixos polítics que no van preveure ni planificar les conseqüències de deixar entrar 2 milions d'immigrants al país, ara s'esgargamellen recitant propostes vàries per capgirar la crisi habitacional. L'extrema esquerra intenta retallar drets als propietaris catalans per regalar pisos a les del sindicat de llogateres. Els socialistes voten a favor de propostes anticonstitucionals que atempten contra els drets dels propietaris només per untar els comuns i aconseguir aprovar els pressupostos. I Esquerra i Junts neden en l'ambigüitat per no descavalcar encara més a les enquestes. Mentrestant, Catalunya continua rebent allaus immigratories que tensionen el mercat immobiliari i que deixen sense oportunitats d'emancipació ni d'arrelament els fills d'aquesta terra. Tenim els índexs d'immigració més elevats d'Europa i no parlem d'una immigració qualificada, productiva, generadora de riquesa. Parlem d'una immigració que abusa dels serveis socials, que genera dèficit en els serveis públics, que contribueix a l'auge del narcotràfic i de la delinqüència. D'una immigració que no s'integra ni assimila, que avança en paral·lel a la nostra societat, formant contracomunitats hermètiques, predicant valors que contradiuen l'ètica i els drets occidentals. A aquests immigrants que qüestionen i recelen de la nostra civilització, els hem de construir pisos amb diner públic? De debò? Els joves catalans són la primera generació de la història moderna que viu pitjor que els seus pares. Enguany, l'edat mitjana d'emancipació és de 32 anys i mig. A Europa és de 26, a Suècia de 19. Però vostès continuen encaparrats a prioritzar els immigrants en les polítiques socials. Mentre juguen a fer de germanetes de la caritat amb diner públic, els nostres fills se'n van del país. No és emigració econòmica, els estan expulsant. Els catalans cada cop hem de dedicar un percentatge més gran de la nostra nòmina per poder pagar el lloguer. En molts casos ja parlem d'entre el 50 i el 70%. Per això no obre els telenotícies. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que depèn d'aquesta cambra, considera més important que 80 carallots entrin una carta a l'Ajuntament de Girona exigint que el rei negre sigui negre de veritat i no un blanc pintat, perquè si no, racisme. I així tot. En un país infantilitzat per anys de governs woke, el seny i l'ordre, no en tinguin cap dubte, cotitza a l'alça. Tota immigració massiva i descontrolada provinent de continents i països amb índexs delinqüencials més alts que els nostres, amb actituds misògenes i homòfobes generalitzades o amb xarxes consolidades de narcotràfic, és negativa pel país. Tant és si parlem del nord d'Àfrica com el sud d'Amèrica. Això és el que vostès no acaben d'entendre. Aplaudeixen els allaus immigratoris procedents de Sud-amèrica només perquè els nouvinguts parlen castellà. Com que parlen castellà no els importa que hagin format bandes o que provoquin baralles, agressions, robatoris. Se'ls en refum que les drogues circulin pels carrers igual que llaminadures. Ja semblen el president Pujol, que com que els marroquins aprenien català tot era xauxa. Doncs goiti, no. La mentalitat colonial els priva d'analitzar les dades amb rigor, o potser hem de dir els privava. La irrupció d'Aliança Catalana a l'engrellat polític i la tendència a l'alça que en contemplen les enquestes els obliga a renunciar a aquestes distincions irracionals segons origen i a reconèixer que la immigració il·legal sempre és un problema. Publicar de manera sistemàtica l'origen dels detinguts i interns de presó ajudarà a evidenciar la sobrerepresentació estrangera en la delinqüència i a garantir uns mínims de transparència davant de la població. Potser també contribuirà a desbanalitzar termes amb què no s'hauria d'haver frivolitzat mai i a desfer falsos mites de color de rosa sobre la multiculturalitat. Estem convençuts que tard o d'hora, fins i tot vostès, s'adonaran que Espanya és una causa perduda. I governi qui governi, el regne espanyol sempre farà frontera amb el Marroc i es arrossegarà fins la fi dels seus dies els deutes colonials generats amb Sud-amèrica. En canvi, Catalunya no.
Catalunya pot erigir-se en estat i blindar les seves fronteres com fan Andorra o tants d'altres països europeus, imposant les condicions i les normes que ens convinguin. Si realment somien deixar en herència un país pròsper, segur i occidental als seus fills, només tenen una opció, i no es diu Espanya. La dependència de Madrid ens condemna a l'empobriment i a la substitució cultural i demogràfica actuals. Només amb la restitució del nostre estat podrem garantir la preservació del domini cultural, polític, ètic i demogràfic del país. L'estat català ja no és una opció, és una necessitat vital. Recordo a les persones que són a la tribuna que el reglament prohibeix, els ho recordo sempre, senyora Oriols, els ho recordo sempre. El reglament estableix que les persones del públic no poden fer expressions ni de suport ni de rebuig a les intervencions que es fan en aquest hemicicle. A continuació poden fixar, senyora Oriols, la seva posició els grups parlamentaris que no hi hagin presentat esmenes.